costat. Avui no podem marxar. Mira el mar. Amb aquesta boira seria molt perillós navegar. La barca es podria embarrancar. Què dius? No tinguis tanta pressa, Orphan. Esperarem que escampi. Què hi farem, doncs? Mira! Això és el camp de transferiment. Què et sembla? Es pot fer servir? Doncs no ho sé. Deu estar molt fet malbé. Intenta-ho! No sabem quan trigarà a desaparèixer la boira. Aquí podríem tenir la solució. Em caldrà una mica de temps. Creao! Es pot saber on t'havies ficat? Si vas xopa de cap a peus. Volia fer una cosa, però que no havíem de marxar. No podem, la boira és massa espessa. De debò? Té, Orphan, tanca els ulls un moment. Vinga, tanca'ls. Què coi vols, ara? Ha estat culpa teva que no poguéssim marxar. És veritat, i et demano que em perdonis, però mira què he trobat. No és cap joc, això. El més important per mi ara és salvar com sigui l'Azalea. Vull que recobri la forma humana que havia tingut, i ho vull el més aviat possible. No puc perdre el temps amb tu i amb les teves estupideses! I nosaltres què? Què? L'Azalea, sempre l'Azalea. Entenc perfectament que pateixes molt, però no trobo gens bé que t'esfoguis amb nosaltres. Ella no en sabia prou per fer servir aquell encanteri. O m'equivoco? Ella va decidir que faria l'experiment que la va transformar. Nosaltres no li hem fet res. Li ha passat tot per culpa seva. No, mestre! Em vols pagar? Orphan, ets un estúpid! Atura't, Creao! On els deu haver enviat? No ho sé. Creao! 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 Ostres, no me n'havia adonat que a part de nosaltres hi havia més persones en aquesta illa. Quan hi vas arribar, tu? Com et dius? Quants anys tens? On vius? I es pot saber per què tots els bruixots sou gent tan antipàtica? Em sembla que no ho entendré mai. Com ho has sabut, que sóc un bruixot? Perquè el penjall que portes és igual que el de l'Orphan. L'Orphan? Sí, m'he barallat amb ell i per error m'he ficat al camp de transferiment. El camp de transferiment? No s'ha portat gens bé. Ha estat a punt de pagar-me i ni m'ha preguntat per què arribava tard. Aixecar la mà contra una noia. Només de pensar-hi em ve una ràbia. M'escoltes o no? No m'interessen les baralles d'enamorats. Les baralles d'enamorats? No m'estranya gens que una persona que té de mascota un cadell de Deep Dragon tingui un amic bruixot. No, t'equivoques. Com vols que aquell individu i jo estiguem enamorats? Això sí que és impossible. Mira, de vegades, les persones tenen maneres curioses d'expressar-se l'amor. Què vols dir ara? Em penso que no t'entenc. Si ens hem barallat, com vols que estiguem enamorats? És impossible! Enamorats? Déu-n'hi-do, quina mossa. Creao! Així tu ets
Aquest noi que es diu Orphan? I tu qui ets? A la Torre de l'Ullal no hi havia cap bruixot que es digués així. Tu ets? No pot ser! Veieu, veieu, veieu més flames! Surt a fora! Et vull veure, monstre maleït! Mira, és ell. Però què? Ho has vist, Volcan? No, no he vist res. Ara ja et tinc! Transforma't en pedra! Estaves massa dèbil per oposar resistència. No ha estat bastant difícil eliminar-te. Però com ho ha pogut fer, això? Ha fet la muda! Aquesta tempesta no és gens normal. Espero que en Màgic i l'Steph hagin trobat un bon recer contra la pluja. Segurament, ells ja no són en aquesta illa. Per què? L'home amb qui parlaves ara. Aquell bruixot antipàtic? Sí, tot i que semblava una persona molt jove. Tant l'Steph com jo el coneixem molt bé. Doncs jo no l'havia vist mai. Em penso que el camp de transferiment ens ha projectat per error en un lloc absurd. Quina pluja més pesada. Creu! Em sap greu allò d'abans. Perdona'm, sense voler he perdut els estreps. Sí, és veritat. Està molt mal fet aixecar-li la mà a una noia. Té. Però si hi és... Tenia raó, saps? No n'hi ha gaires d'aquestes vermelles. He trigat moltíssim a trobar-ne una. Has fet tard perquè en buscaves una? Espero que el teu desig es pugui complir aviat, Orphan.